El final de l'escriptura d'aquesta peça m'atrapa més literalment que mai en ple confinament per la pandèmia de la Covid-19. Aquestes escenes neixen de les classes que durant el curs 19-20 he fet amb els alumnes de l'Alzina dins del projecte Creadors en Residència. El propòsit era fer-ne una presentació o, com a mínim, una lectura dramatitzada, amb els alumnes com a protagonistes. Molts fragments de l'obra són reflexions, poemes o escenes escrites per ells, que jo he donat una mica de forma teatral. He ordenat, he corregit i, finalment, he plasmat el text. Però avui tinc l'estranya sensació que els seus neguits i els seus desitjos queden una mica difuminats amb aquesta aturada obligatòria que pateix el món tal i com el coneixem. Ells són uns altres. Nosaltres, potser també. Queda, doncs, aquí el testimoni de quan érem una mica més feliços i potser no ho sabíem. Hola, moltes gràcies per venir. Ens fa molta il·lusió que sigueu aquí. Avui farem una lectura dramatitzada amb els alumnes de l'Alzina. Hem treballat durant tot el curs. Els he preguntat de què volíem parlar, què volíem fer, els he escoltat. I sobretot, he volgut que ells fossin els protagonistes d'aquestes històries. Moltes de les escenes neixen de reflexions seves, d'escenes que han escrit, redaccions, poemes. Seran 20 petites històries, com si fossin 20 petits contes. No serà una obra de teatre, no serà una representació com imagineu, serà una lectura. Marc. Una lectura dramatitzada, i això vol dir que hi haurà faristols. Marc. Què passa? Que ja ho han entès. Esteu tots a punt? No. Què vols dir que no? Que no ho volem fer. Com? No, això no pot ser. Per què no? Perquè aquesta gent ha vingut a veure-us. Perquè portem tot el curs treballant. Però tu sempre deies que era més important el procés que no pas el resultat. Ja, però, Colna, són coses que es diuen a vegades per quedar bé i... Sí, però ho deies o no? Sí, ho deia. Doncs mira, hem decidit que el procés està molt bé, però que no volem sortir, que ens fa vergonya. Tio, que som adolescents. A més, dius que vols que ballem. I jo no puc ballar, perquè em vaig fer mal a la cama. Però ja estàs millor, no? Sí, però em fa mal. Però pots ballar. Puc, però no vull. Per què no vols? Perquè jo només ballo quan surto a festa, i això no és cap festa. I ballo quan tothom em balla, no quan tothom em mira. D'acord, podem començar? No, que no m'escoltes. No volem començar. No ho farem. I què faig amb tota aquesta gent? Doncs els hi dius que ho sents molt, però... que no hi haurà funció. No, no. Si vols, els hi dius tu. Hola. Moltes gràcies per venir. Ens fa molta il·lusió que sigueu aquí, però avui no farem una lectura dramatitzada amb els alumnes de l'Alzina. No farem res. Ja està, podeu tornar a casa. Us tornaran els diners. No han pagat res. Millor, millor que no hagin pagat res. Els alumnes ens hem reunit abans d'entrar i hem decidit que no ho volem fer. I jo us puc suspendre si no ho voleu fer, oi? Molt bé, Marc. La teva eina pedagògica és l'amenaça? Molt bé, noi. Prou. Vaig a buscar els que falten. S'ha acabat, tu.
Ja podeu marxar, eh? No farem res. Bueno, vaig al camerino, que la meva mare m'ha portat un altre pa de truita. I si trigo molt, me l'hauré de menjar fred. Adeu, bona tornada a casa. Moltes gràcies a tots per venir. Avui és un dia molt important, perquè encetem un nou curs. I sempre és motiu d'alegria, oi que sí? No només d'alegria, sinó també d'esperança. Quantes idees, quantes emocions fareu volar vosaltres, professors, durant les vostres classes. Això que avui pot semblar insignificant, qui sap el valor que tindrà d'aquí a unes quantes dècades. Sé que per alguns de vosaltres sembla un curs normal i corrent, un curs com qualsevol altre, però no és així, no. Aquest any, qui avaluarà serem nosaltres. Nosaltres, els alumnes. No només donarem classes, sinó que us demanarem silenci i puntualitat. Us farem callar, si és el cas, i segurament ens veurem obligats a confiscar-vos el telèfon mòbil. Ah, si us plau, i prou de paraulotes, que les coses es poden dir de la mateixa manera sense fer servir tantes paraulotes. No creieu? M'agradaria presentar-vos tres dels nous alumnes d'aquest nou curs. Un aplaudiment per ells, si us plau. Saludeu, no sigueu tímids. Ella serà la professora de xarxes socials. Ella us ensenyarà les últimes tendències, com ens comuniquem avui en dia la gent de la nostra edat. Fora prejudicis! Quines fotografies triar, quins comentaris, les últimes emoticones. Coses realment útils. Perquè us en feu una idea, el TikTok ja ha quedat antiquat i el Facebook és un cementiri d'elefants. Vols dir alguna cosa? No, millor que no, que anem malament de temps. Llengua. La meva assignatura preferida. Ell serà el professor de llengua, de les paraules noves que apareixen en cada moment, de les expressions que fem servir i que a vegades ni sospiteu el que volen expressar. Us posarem un parell d'exemples. F en el chat, stato Gucci, pro y estoy prendido. I per acabar, ell serà el professor de ball. Com pot ser que no dediquem ni un matí a la setmana a ballar? Com pot ser que el ball, l'essència més atàvica de l'ésser humà, no tingui cap assignatura? Els homes i les dones, després de pintar les coves, es posaven a ballar. Ballaven per tenir bones collites, perquè els déus els escoltessin, per celebrar la vida. I així, que estimats professors, si em feu el favor d'aixecar-vos... Sí, necessito que tothom s'aixequi. Gràcies. Val, ara sonarà una cançó i començarà el ball. Que gaudiu de l'espectacle. Ara vull explicar-vos la meva història, però per fer-ho és important que feu servir la imaginació. Sense la imaginació, res no seria possible. No patiu que no és una història de fantasmes o planetes llunyans. Imagineu que som a l'estiu i que fa molta calor, sí? Som al meu poble, Aiguafreda, i passa gent pel carrer. Tu i tu, podeu fer de gent que passa pel carrer? Sí, esclar. Ho fem ara? Sí. Molt bona tarda. Bona tarda. Va, sisplau, amb una mica més d'alegria un altre cop. Repetim? Sí, repetiu. Molt bona tarda. Bona tarda. Repetim, sisplau. Un altre cop? Un altre cop. Molt bona tarda. Bona tarda. Molt bé. Jo vaig sortir a la terrassa i hi havia la meva àvia. I qui vols que faci d'àvia? Ningú. Deixarem la cadira buida. Imaginarem que aquí hi és l'àvia. D'acord? D'acord. Ella estava allà, asseguda, com sempre, amb els ulls tancats i respirant profundament. La podeu veure, oi que sí? Em vaig asseure al seu costat i la vaig mirar. Era velleta i estava arrugada. Però jo la seguia veient com la dona més maca del món. Totes dues en silenci, i no sé per què,
Vaig començar a pensar en quant de temps de vida li hauria quedar. Dies, mesos, potser anys. De sobte, l'àvia va obrir els ulls. I em va preguntar que en què pensava. En res, àvia. Et penses que no t'he vist? Em va dir. Res, àvia, només he sortit a prendre una mica l'aire. I aleshores em va dir que sóc vella però no tonta. I finalment em vaig atrevir a dir-li. Àvia, pensava en que tu un dia ja no hi seràs. I què faré sense els teus consells? A qui li ensenyaré les meves cançons i com toco la guitarra? Em va dir que no volia que plorés per ella, ni que em preocupés, que tothom se'n va i que sempre estaria amb mi. I per això, encara que vosaltres no la pugueu veure, només la pugueu imaginar, jo sé que l'àvia hi és. ¿Podrías bajar un poco las luces, por favor? Más. Más, por favor. A oscuras, por favor. Así está mejor. Así es perfecto. A oscuras. Cuando estoy a oscuras, me lo paso genial. Soy yo. Siento muchas más cosas, ya que nunca en mi vida había sentido esa sensación de no saber el tamaño del espacio y el lugar que me rodeaba. La primera vez que estuve a oscuras, pero a oscuras de verdad, me puse muy nerviosa y también me sentí libre, ya que nadie podía ver exactamente lo que hacía o dejaba de hacer. Y aprovecho la oscuridad para saltar silenciosamente, hacer gestos extraños. Ahora, por ejemplo, estoy señalando a alguien del público. Y ahora me he bajado los pantalones y estoy bailando. ¿Lo sentís? ¿Dónde estoy? ¿Aquí o aquí? Por mucho que mires, no verás nada. Parece un truco de magia. Lo mejor de todo es que yo tampoco puedo ver nada. Solo una inmensa oscuridad que me rodea, sin saber dónde está el final de este espacio. ¿Esto es una pared? ¿Es un compañero de clase? ¿Es un profesor? Solo puedo oír golpes a mi alrededor, sin saber de dónde proviene exactamente. Tengo miedo, y me gusta tenerlo. No todos los días puedo sentir el sentimiento de miedo de esta forma. Y además, cuando vuelve la luz, se termina el truco de magia. ¿Ahora me ves? Ahora no. La luz puede ser muy tramposa. Teniu ja els cartonets preparats? Quins nervis, eh? Portem molt de temps preparant aquest sorteig. Recordeu el premi? Esclar que no el recordeu perquè no n'hi ha. Recordeu que a qui li toqui haurà de cridar línia o, si és el cas, bingo. Bingo. Es tracta d'anar repartint les pors i acceptar-les. Entesos? Som-hi! Va, vinga! A veure... Tinc por de no poder trobar feina quan sigui gran. Tingui! Seguim. Tinc por de convertir-me en una mala persona. Ara no ho soc. Però, què em passaria si em passés alguna cosa? Meva. Va, vinga. Molt bé. Seguim. El sorteig no s'atura. Seguim. A veure, aquest. Tinc por de la soledat. Sí. Un altre.
Tinc por d'oblidar persones importants. Mira! Seguim. A veure, aquest. Tinc por de que la contaminació sigui molt més que incontrolable i que no ens puguem banyar a la platja. Que no n'hi hagi aigua potable i que no podem respirar l'aire del carrer. Presente i línia! Línia? Algú ha cridat línia ja? Uau, felicitats! Estem de sort, eh? Que ens acostem al final al bingo. Seguim. Va, vinga. Aquesta. Aquesta mateixa. Tinc por de no ser important per ningú, de no encaixar en la societat i no trobar una vocació que m'ompli. Tres en una. És meva! Teva? Bravo! Me'n falten un parell i ja estaré al bingo. A veure, a veure... A veure... Tinc por de no triomfar amb la vida. Yes! Aquest mateix. Tinc por de tenir molta pressió del que esperen de mi i acabar decebent a la gent. Meva! Tinc por de tenir por. Mia al quadrat. Tinc por de les emocions, de no saber què sento i com em sento, de la vida, d'allò que m'espera i que no sé com és. Em fa molta il·lusió, però tinc molta por. Com? Espera, espera, però a quanta gent li ha tocat? A tothom! I el premi? No, no, a veure, a veure. Jo us he dit al principi que no hi havia premi. I si fem un altre sorteig, a veure qui li toca una mica d'il·lusió? Hola, Laia, com estàs? Quantes coses has fet que jo encara no puc ni imaginar. Espero que t'ho hagis passat molt bé durant aquests 20 anys. Que t'estimis més a tu mateixa i que hagis trobat aquelles persones que ara mateix, amb 14 anys, esperes trobar. Persones amb qui confiar de veritat i que no et fallin, per dir-ho d'alguna manera. Espero que si avui, amb 34 anys, estimes o estimaves algú que ja no hi és, no et frustris o pensis que és culpa teva, com fas ara. M'agradaria que hagis superat aquesta etapa de la teva vida en què penses sempre que ho fas tot malament. Sobre la feina, espero que t'hagis pogut dedicar el que vols i estudiar els que vols, que estiguis orgullosa de tu i que no t'hagi impressionat cap un lloc que no volies. Si treballes, espero que et vagi molt bé, que estiguis a gust, i si no treballes o no vols fer-ho, endavant. Com és el món ara, Laia? S'assembla el d'avui? Espero que segueixis lluitant pel que vols, millorar d'aquesta societat. I desitjo molt que les dones, totes i cadascuna d'elles, tinguin els drets que es mereixen i que visquem en un país més just. Espero que s'hagi reduït la contaminació i que tota la gent estigui conscienciada. I la família? Vull que continuïs mantenint contacte, sobretot amb els teus germans. Per què? Per molt que discutiu, sempre hi són. Estima els teus pares, passa temps amb ells, confia i passa-t'ho bé, perquè quan no hi siguin et sabrà greu no haver-ho fet. Espero que hagis estimat els avis molt més que les tecnologies, que això no t'ho perdonaria. Suposo que les tecnologies han evolucionat, però recorda que les persones són molt més importants. Si tens fills, estima'ls, cuida'ls i de tant en tant deixa que siguin lliures, perquè ara és el que m'agrada que faci la mama amb mi. Espero que estiguis assenyada i desitjo que no t'hagi passat res greu. Si has patit malalties o les pateixes, supera-les amb calma. Cada cosa porta el seu temps. No decaiguis. I sobretot, espero que durant aquests 20 anys t'ho hagis passat molt bé.
He descubierto que animal se esconde dentro de cada persona. ¿Qué vols dir? Que dentro de cada persona hay un animal. Mira al público, ¿lo ves? Sí. Pues esa señora de ahí es un águila. Y ese hombre, una tortuga. Y el de ahí, un pez. Guau, es un superpoder. Más o menos. ¿Y cómo vas a descubrir que podías ver animales? Gracias a mi madre, porque cuando se enfada mucho, su cara se convierte en una tigresa capaz de comerse persona. Lo descubrí un día, sin querer. Con la gente que tengo cerca, con la gente que conozco, me cuesta mucho descubrir qué animal es. ¿Para qué? No lo sé. Mi abuelo, por ejemplo, lo quiero mucho, pero a veces trata mejor a sus nietos, porque es un hombre. Y no me gusta. Carlota, me pone triste. No tendría que ser así. ¿Y le has dicho a tu abuelo? Sí, pero ya es mayor. Y no me hace caso. Una tarde me quedé sentada mirándolo. En el comedor me preguntó. ¿Qué miras, Caichín? A ti, abuelo. ¿Y qué ves? No lo sé. No puedo ver qué animal tienes dentro. ¿Y qué va a decirte, Wabi? Nada, se rió y no me creyó. ¿Qué fas? ¿A quién miras? Es que creo que entre nosotros hay un elefante. ¿Un elefante? Sí. Y me da mucho miedo los elefantes. No hay capa la fan. La gente a veces piensa que lleva un animal amable dentro. Y no. A veces los animales son feroces y crueles. Definir naturaleza, mucho ser y abundancia, más que fertil en ganancia, me cautiva su belleza. Se abre paso la grandeza, sin el hombre y su constancia. Miedo tengo a la ignorancia que destruye sutileza. Equilibrio de la vida, si la dañas es bravia, indomable y muy temida. Con materia y energía, en la selva muy túpida, oro del saber surgía. ¿Lo oyes? ¿Pero qué es aquest soroll? El elefante. ¿Marchem? No, quédate. Tengo ganas de ver cómo lo destruye todo. Per la segona escena, necessitaria que alguna de les meves companyes m'ajudés. Laura, sisplau, pots venir? Què he de fer? Faràs de Carla. Qui és la Carla? El meu hipotètic primer amor. No ho entenc. No has d'entendre res. És l'exercici que ens va proposar en Marc. Jo t'he escrit una carta d'amor i una altra de desamor. Ok? Ja ho veuràs. On em col·loco? Allà. Carta d'amor. Molt bé. Començo. Hola, Carla. T'escric aquesta carta d'amor perquè no seré capaç de dir-te tot això en persona. Des del primer dia que ens vam veure a l'institut, em vaig enamorar bojament de tu. Com de bojament? Quan estem a la mateixa aula, no puc parar de mirar-te. Estic tan bojament enamorat de tu que no m'atreveixo a expressar tot el que sento per tu a la cara. Sempre que penso en tu, no puc evitar que se m'escapi un somriure. Crec que enamorar-me de tu ha sigut el millor que m'ha pogut passar a la vida. És per això que m'encantaria que formessis part de la meva vida. Ets la noia perfecta per a mi. Ets la noia que sempre havia imaginat. Ja està. Molt bé. Sí? Podria ser més convincent, però sí. Més convincent? Què vols dir? No sé, que m'ho cregui més, que m'afecta. Saps el que et vull dir? No sé si ho sabré fer.
Segur que sí, però amb la carta de desamor. Val. Carta de desamor. Molt bé. Començo. Mira, Carla, sincerament, vaig arribar a pensar que series l'amor de la meva vida, però amb el pas del temps m'he adonat de moltes coses. De quines? Ara, ara. Sigues dur, eh? Dur! Jo pensava que eres la dona perfecta, que em sabria estimar i cuidar. Realment no és el que jo esperava o imaginava. És una mala persona que només pensa en tu i en el que a tu et ve de gust. Molt bé, molt bé. Per a mi no serà fàcil superar la nostra ruptura, ja que m'havia fet grans il·lusions amb tu. Aquest últim any ha sigut un dels pitjors de la meva vida. Miss, miss! Un any gris en el que m'he distanciat de la meva família i del meu grup d'amics per a tu. Tu, en canvi, mai has arribat a pensar en mi. Sempre has sigut una dona egoista que no sap estimar. És per això que he decidit expulsar-te de la meva vida. Bravo! Adeu. No sóc una persona rancoriosa, així que et desitjo sort en el teu nou camí de vida. Ei, Marc, què hi fas aquí? Doncs mira, em feia molta il·lusió també sortir a les vostres històries. Però, un moment, si les estàs escrivint tu. Sí, és clar. Vull dir que... A veure, que jo ho entengui. Tu escrius el que nosaltres diem, oi? Sí. I si jo, per exemple, vull dir... Què? No pots, eh? No. És que, com que parles tant a classe, em volia venjar, Ivan. I ara aquí... Calladet. No està bé que et vengis així, Marc. Ja, tens raó. Això no és una competició. Però podria fer coses pitjors, eh? Com què? Mira. El Marc és molt bona persona i... I l'Ivan és... Va. Ja paro. Prou, tio, prou. Vols ballar? No m'ho facis. Perdona, és que quan em poso a escriure m'emociono molt. Ets un flipat. No et passis. Però si ho has escrit tu. Tens raó. Per què no fas sortir a la Marta i a l'Alejandro? Doncs és una bona idea. Estaria molt bé. Però ells no són els protagonistes d'aquesta història. Tu tampoc, i mira. Un zero guanyes. Per què no escrius històries més guapes? Què són històries més guapes? Doncs no ho sé. D'herois, extraterrestres, acudits. Alguna cosa per fer-te ric. Game of Thrones. L'has vista? No, però tu em faràs dir que sí. Ah, exacte. Però aleshores, tu ets un personatge. Sí. I jo també. També. I si decideixo... No sé, pagar-te. Et faria mal? No ho decideixes, tu. Ho he d'escriure jo. Ja, però posem que el personatge creix. No et fa cas i et pega. No em faria mal. O sigui que aquí dins tot s'hi val. No ho sé si tot s'hi val. Ah, no? Podríem tots els alumnes que ens has escrit revolucionar-nos i fer vaga? Què dius? Quina vaga? Doncs que ja no volem sortir més a escena. Quan em vaig apuntar a l'optativa de creadors en residència, ho vaig fer perquè no volia fer emprenedoria. Feu emprenedoria? Sí. Ai, ai... Què passa? No dissimulis, que em vols fer dir alguna cosa. No, Ivan, digues el que et surti del cor. Que en el fons em mola més haver fet creador en residència. Ah, sí? Ostres. Quina sorpresa. Per què? Perquè estic descobrint el poder de la ficció. I saps què faré quan acabi l'escena? No. N'escriure un altre jo. Molt bé. M'agrada que t'inspiri. I faré que ballis. I que cantis. No, això no. Faré alguna cosa que no t'agradi gens. Va, Marc, una pregunta, com les que ens feies tu. Què no t'agrada gens? Ui, no. No? No. Passo de respondre. Molt bé, ara veuràs. Què fas? Per què marxes? L'Ivan va sortir de l'escena i, per tant, de cop i volta, va deixar de ser un personatge per convertir-se en algú real. En Marc no sabia què hi feia allà i, mentre esperaven, mentre no passava res, va començar la següent escena.
Yo también he escrito mi carta al yo del futuro. ¿Vols llegir-la? No. ¿Per què? Porque es muy raro hablar conmigo misma, y más en una carta que no sé si de aquí 20 años la leeré. Yo. En realidad tengo dos cartas, una que se puede leer y la otra no. Ah, ¿y qué preguntarías? Bueno, en esta, si he encontrado el trabajo que quería, como diseñadora gráfica, espero que sí, porque es bastante divertido y además se me da bien dibujar en una tableta gráfica. Yo no tengo ni idea. Es súper fácil. Un día, si quieres, te enseño. También me gustaría saber si sigo con mis amigos, si me he enfadado con ellos o algo. Espero que no. ¿Y la familia? Claro. A lo mejor he perdido algún familiar cercano y espero haberlo superado. ¿Y estarás enamorado? No lo sé. Haces muchas preguntas. Ya, es que yo también fui la misma carta. ¿Y qué tal? Em pregunto el mateix que tú. ¿Igual? Casi. Yo espero estar viviendo con alguien. Sola, ahora estoy muy aburrido. Podría estar viviendo con gatitos. ¿Saps qué crec? Que ens farà molta vergonya veure tot el que diem ara d'aquí 20 anys. Seguro. ¿Y l'altra carta? ¿Qué le pasa? No la vols llegir? No, es la carta de verdad, no la del ejercicio. Toma, la puedes leer, pero no puedes decir nada, ¿vale? ¡Uala! ¿Qué? Es buenísima. Ya. ¿Y no vols que la llegeixi? No, es solo para mí. ¿Per qué? Porque cuando explicas alguna cosa, pierde su misterio. Y no sé, se vuelve más, pierde valor. Y me gustaría imaginar que nadie más que yo, que tú y que yo, vamos a saber cómo seremos de aquí de 20 años. Es muy buena idea. ¿Vienes? A un anel. A quemarla. Xiaoyu, ¿qué te ha tocado en el sorteo? Nada. Me han sobrado algunos boletos, si los quieres. No quería jugar. ¿Y por qué has jugado? Porque Alejandra y Marta me han insistido mucho. ¿No tienes miedo, Xiaoyu? Claro que sí. ¿Qué pasa? ¿Te puedes ir un momento? ¿Yo? ¿Por qué? Sí, es que si me quedo a solas con ellos, no podré contar. Pero si estás tú, no. De acuerdo. Me preguntaron, ¿qué te da miedo del futuro? No sé qué decir exactamente sobre lo que me asusta o preocupa del futuro. Ya que, aunque digas que algo o alguien te da miedo, lo que tiene que pasar, pasará igualmente. Por más que intentes, algunas cosas siempre avanzan por el lado opuesto a tus decisiones. Todo esto pasa por culpa de los sentimientos y emociones. Estoy segura que todo el mundo ha oído cosas como la debilidad de un humano, por muy fuerte que sea, siempre serán sus sentimientos. Yo, si tuviera que decir que me da miedo de verdad, serían las emociones. Quique, ya puedes venir. Mar, yo no quiero que me escribas nada, ¿vale? No quiero que estés en escena. No quiero que nadie esté en escena. Bueno, si pudiera yo tampoco lo estaría, pero... no sé, me siento más cómoda así. Hola, soy Stephanie, que no me he presentado. Y me gustaría leeros un poema. Uno de mío. Mar me dijo que podía escoger cualquier poema mío. Pero no me dijo que lo leería yo. Nunca nos dijo para qué servían aquellas preguntas. Pero ahora estoy aquí. Bueno, da igual. Voy a leerlo, ¿vale? ¿Alguien quiere decir algo? Que hable ahora o que hay para siempre. Sueños para la luna. ¿Cómo me gustaría estar a tu lado? Te ves tan tranquila y pacífica allá arriba. No hay nadie que perturbe aquella paz infinita. Nunca me canso de verte brillar, siempre desprendiendo serenidad. Solo espero que algún día me dejes subir a tu lado, donde todo es silencio, donde todo es luz. Y ahora, cuando el poema haya terminado, Mar me dice que me quedo en silencio. Y que sin saber cómo, el poema ha entrado en mi cuerpo.
A lo mejor por los ojos, a lo mejor por las manos, a lo mejor por mi boca cuando lo recitaba. No lo sé, pero el poema se queda dentro para siempre. Da igual si lo olvido, da igual que pasen los meses o los años. Una noche quizás lo sueño. El poema no ha terminado en el último verso, donde todo es luz. No, nadie nunca sabe cuándo termina el poema. Carta al meu jo d'aquí 20 anys. Hola, jo amb 35 anys. Estimada jo del futur, t'escric des del 2020, quan tenies 14 anys. Ara tu tens uns 34 anys, oi? Mai no s'ha abandonat bé les matemàtiques. Espero que això hagi canviat d'aquí 20 anys. Sincerament, tinc moltes coses que preguntar-te. Bé, tot això si estàs viu, perquè potser m'han atropellat. No sé com t'anirà la vida avui en dia, però espero que treballis del que t'agrada. Ara, quan t'escric aquesta carta, voldria fer psicologia. T'ha costat arribar-hi? I quin batxillerat vas fer? Tinc moltes preguntes per a tu. Com estan els pares? Però, siguem optimistes. Potser no estàs mort. Diré el que em sembla més probable i és que estàs viu. Sí, potser ara t'estàs rient, o potser has oblidat aquesta carta que vas fer en la millor optativa que podies escollir a tercera de l'ESO. Com és el món el 2040? Segueixes amb les amistats de l'institut? La Clara, la Nerea i tu vau aconseguir el somni de viure juntes? Espero que sí, o almenys que seguiu sent amigues. Però potser estàs llegint la carta. Si l'estàs llegint jo amb 15 anys, no sé el que estàs pensant tu. Sí, tu, el mateix que ha escrit aquesta carta per un 35 anys. Bé, doncs, jo crec que això és una aliada mental impressionant. Millor, et començo a fer preguntes d'aquestes que tu diràs. En sèrio? O diràs, mira, aquí l'has encertat. Podria escriure dues pàgines senceres escrivint els dubtes que tinc del futur, però no m'agrada fer-ho davant d'aquesta gent. A més, sé que ara mateix tu no em pots respondre, i quan ho facis, quan tinguis la resposta a tots aquests dubtes, potser ja no em serviran. La primera pregunta és senzilla. Treballes? Si és que sí, de què? Has estudiat el que vols o t'ha passat el que li passa a molta gent? Què és? I jo ara que escullo? De preguntes en tinc moltes. Podria començar a escriure preguntes com un boig, però el que faré seran algunes prediccions. A veure si encerto. I ara callo i miro al públic i penso. On serà tota aquesta gent d'aquí 20 anys? On? Ho sabeu? Quan s'hauran marxat? I quants hauran nascut? Jo crec que has escollit una d'aquestes dues carreres, cuina o informàtica. Una altra predicció és que ara mateix t'estàs rient. No, va, ara en sèrio. Una altra predicció és que no et mossegaràs més les ungles. Bé, això és més un propòsit, perquè jo ara ho tinc molt clar, però la predicció és que no te les mossegaràs. M'estimo més fer-me les preguntes i quedar-me amb els punts suspensius que resoldré jo mateixa al llarg del temps. De Quique amb 15 anys, per A, Quique amb 35 anys. Adeu, Marina. És a dir, adeu, jo. Teniu ja els cartoners preparats? Quins nervis! Portem molt de temps preparant aquest sorteig. Recordeu el premi? És clar que no el recordeu, perquè no n'hi ha. Recordeu que a qui li toqui haurà de cridar a línia. O si és el cas bingo, bingo. Es tracta d'anar repartint il·lusions i no de cebres. Entesos? Som-hi? Vinga, gira la ruleta i comencem. M'agradaria molt poder viure un temps a països de cultures diferents i aprendre i conviure amb la comunitat. Tengui! A mi me gustaría pasar un día en Nueva York y después anar a veure un partit de la NBA al Madison Square Garden. Meva! Molt bé, de moment així no s'atura. Seguim. M'agradaria fer paracaigudisme. Dale. Tenir més dies feliços que tristos. Sí! M'agradaria anar a Hogwarts i entrar al Ravenclaw. Jo, Línia. Línia?
Sí. Algú ha cridat línia ja? Uau, felicitats. Estem de sort. Ens acostem al bingo. Seguim. M'agradaria reviure a gent que estimo per tornar a parlar amb ells ni que fossin 5 minuts. És meva! Bravo! Me'n quedo un parell i ja estaré al bingo. A veure... Ir de viaje a la Índia para poder ver a mis primos. Yes! Jo voldria obrir el meu propi negoci. Encara no en tinc clar de què. Ai, aquest... És meva. Preparats? M'agradaria fer-me un tatuatge. Mía al cuadrado. Conseguir mucho dinero y comprarme una finca lejos de la civilización. ¡Bingo! No, bingo yo. Yo también he gritado bingo. ¿Cómo? Pero... ¿A cuánta gente le ha tocado? ¿A tothom? ¿Y el premio? Ya os he dicho al principio que no n'hi había. ¿Y qué hacemos ahora? No crec que hi hagi més sortejos. Crec que ara toca la segona escena. Ara vull explicar-vos la meva història. I sí, com ha dit abans la Jana, necessito que feu servir l'imaginació. Però la meva escena no té res a veure amb l'escena de la Jana. Tu em podries ajudar? Jo! Sí. Has fet abans l'escena amb la teva àvia i m'aniria molt bé. Val, què he de fer? Som en una discoteca, ballant. He de ballar. Vols? No. Doncs no ho facis. Tot això que imagineu, és una discoteca. Podem posar els llums? Podem posar alcohol? Nah, és broma. I jo d'aquí faig? Tu faràs de l'amiga. De l'amiga d'aquí? De l'amiga d'ella. Ah, val. Jo estava a una discoteca de festa amb els meus amics, ens ho estàvem passant de conya. Puc dir paraulotes? Fes el que vulguis. Estaven de puta mare, jo estava tot prendido. Anaves borratxo? No, vull dir que vaig veure una noia, la teva amiga, i em va agradar. I jo vaig notar que t'agradava. Sí. I et vaig mirar. I jo també et vaig mirar així. Durant un moment vaig pensar que potser t'havia agradat jo. Em sap greu, Jana, però no. I com és ella? No ho sé. Diferent, divertida, riallera... Balla molt bé. Ah, sí? Molt. Jo també ballo. I no ho fas? No. He dit abans que necessito la vostra imaginació, no? I després, què? Els llums de la discoteca estaven molt foscos. Jo voldria parlar amb ella, però no, no ho sé, no puc. No em fa vergonya, eh? Però no parlem. Només la miro de lluny, la intueixo, m'entens? Pse, però imagina, si estem ballant, què li hauries dit? Doncs no ho sé, segurament hauria intentat que tu me la presentessis. Com? Fas moltes preguntes. Estàs aquí per ajudar-me, no per fer tantes preguntes. Està bé,
Ei, res, no volia dir-te res, eh? Tens Instagram? Ai. Què? Res. Tot va començar amb una simple mirada. Després va sorgir una ola. Ja no recordo qui ho va dir. Només sé que allà va néixer alguna cosa màgica i que va créixer i es va fer més forta. I em vas fascinar des del primer moment que et vaig veure. Em va atreure la teva intel·ligència i la teva personalitat. Em vas semblar una noia molt bonica i em vaig enamorar de tu a poc a poc. I sento alguna cosa estranya dins meu i ho causes tu i no sé què és. I això m'agrada. Però, a veure... Tot això a les fosques, en una discoteca seves, com és ella? Diferent. Imagineu-vos-la com vulgueu. L'alçada, el cos, els ulls, tot serà molt diferent. Per què? Perquè era un noi i a mi m'agraden les noies. Per a la següent escena, necessitaria que alguna de les meves companyes m'ajudés. No, tranquil·la. Jo ho faré jo. Per què ho has de fer tu? Perquè ho he fet abans i m'ajuda la Laura. I ja sé com es fa. Està bé. Tens les dues cartes? Sí. Una d'amor i l'altra de desamor? Sí. Perfecte. I què fas? Imagina't que jo sóc la persona a qui va dirigida. I si no vull que siguis tu... Només t'ho has d'imaginar. És per ajudar-te. Està bé. Carta d'amor. Molt bé. Començo. Era tan dolç una nena quan vas aparèixer. Et vaig veure de lluny. Portaves una samarreta blanca amb un dibuix estrany al mig i aquells cabells despentinats que tant m'agraden. Com es diu? Sí. El teu amor. No ho sé. Passa res? No passa res. Et vas apropar a mi. Venies amb un amic meu. Em vas donar dos petons. Se'm va posar la pell de gallina. Recordo que se'm va parar el món per dos segons. Qui imaginaria que el dia d'avui et tindré dormint al meu costat? Ja està. Molt bé. Sí. Podria ser més convincent, però sí. Més convincent? Què vols dir? No ho sé. Que m'ho cregui més. Què t'afecta? Saps què vull dir? No sé si ho sabré fer. Segur que sí. Prova amb la carta del desamor. Vai. Carta de desamor. Molt bé. No sé ben bé com dir-te això. Porto 5 anys al teu costat i m'has fet molt feliç. He crescut amb tu i hem passat per moltes coses junts. Però he estat pensant... I només tinc 25 anys. M'agradaria conèixer més persones i ser lliure. I si em quedo aquí, amb tu, no puc. Estic lligada a tu. Digues dura, dura. T'estimo molt, però, i tant de bo, més endavant puguem tornar-nos a trobar i començar de nou. Però ara mateix crec que el millor és deixar-ho. Molt bé, molt bé. Suposo que tot acaba i crec que tu també estaràs millor sense mi. Tanco els ulls i per un moment tot el que veig és Hogwarts. Vosaltres sou animals fantàstics, sou pocions i encanteris. I jo? Tu ets en Ron, el meu millor amic. En Ron? Qui vol ser? No ho sé. Seràs en Harry. No vols ser tu, en Harry? No, jo sóc l'Hermione. Per què? Perquè és el meu personatge preferit. Te'n recordes que cada dia, quan preguntaven si havíem llegit un llibre, tu eres de les poques que aixecaves la mà? Sí. Sempre deies. Harry Potter. Sempre. Sí, sempre. Per què t'agrada tant? Tu ara imagina't que poguéssim travessar una paret i entrar en un univers completament màgic. Que poguéssim saber com serà el món d'aquí 20 anys. Encara que jo no sé si vull saber. Potser és millor no saber-ho. Un món màgic on les coses que fan mal es poguessin solucionar només amb un conjur. On es pogués volar. On guanyessin els bons. On la gent que ja no hi és encara aparegués i poguéssim compartir una estona amb ells. És molt millor el món de Harry Potter. Tot té un sentit. No ho acabo de veure massa clar. Quin és l'invent que més t'agrada de Harry Potter? La capa per ser invisibles. Doncs mira. Què faràs?
Com que som dins d'una obra de teatre, com que podem fer el que ens doni la gana, ja veuràs. Sense capa. Imagina't-la. Que entrin la Ramandip amb la Wii i la Catxin i que no ens veixin. Ho veus? Ara som invisibles. I si cridem? Prova-ho. Ah! Res, no ens veuen ni ens senten. Ahora me toca a mí y la verdad no tengo más ganas de hacer ninguna escena. ¿Por qué? No sé, tengo miedo de no hacerlo. No te preocupes por eso, yo lo he hecho a oscuras. Yo he leído un poema. ¿No notáis que hay alguien más? ¿Cómo? ¿Aquí? Sí, sí, como una presencia. No. Nada. Son imaginaciones tuyas. ¿Harás sonar la cena? Creo que no. ¿Te acuerdas de ese cuestionario que nos pasó Marc? ¿Cuál? 20 preguntas. El meu color preferit. ¿A quin país o ciutat t'agradaria viure? Quina persona em cau malament? Inventa't el nom d'una mascota. Ah, sí. ¿Recordes què vas escriure? No, no sé. Alguna resposta sí. Quin és l'insult o la paraulota que més dius o t'agrada? Idiota. Idiota? Idiota, idiota. Com es diu idiota en el teu idioma? Pagal. Creus que els fantasmes existeixen? No. Jo tampoc. Què et fa por? Tenir alguna malaltia si poguessis viatjar al passat o al present? Al futur? On aniries? Al futur? Quin famós viu t'agradaria conèixer? Das Manak. Qui és? Un músic, mira que sona la cançó. Ei, ei, ei! Ei, què feu? Estàvem escoltant una cançó. Però hem deixat la cançó pel final, no? Que no vull fer l'escena, Marc. Per què? Diu que no. Que no. Que no i ja està. Però a veure, i vosaltres dues què feu allà amagades fent-vos les invisibles? Marc, una cosa. Laura, ara no, que estic parlant amb elles. Marc, és que et volem dir una cosa. Laura, un moment. Marc! Què passa? Què hi feu tots aquí? Saps el que li has dit abans a l'Ivan? No ho recordo. Ivan, digue-li tu. Jo t'he preguntat si tot s'hi val. I tu has dit, no ho sé si tot s'hi val. Ah, no? Podríem tots els alumnes que ens has escrit revolucionar-nos i fer vaga? I tu has dit, què dius? Quina vaga? Doncs que jo no volem sortir més a escena. Ho recordes ara? Sí. Doncs això... Què? Que fem vaga, que ho deixem, que fins aquí, que si ens posem tots d'acord, tu ja no ens pots escriure més. Com que no? I que som ara nosaltres que decidim escriure't? Sí, home, i què més? A veure, a quants de vosaltres el Marc ha utilitzat coses que heu explicat o escrit a classe? Ho veus? Què? Que t'has aprofitat de nosaltres? No. Sí? No. Sí o no? Ei, un moment. Aquest era el pacte, no? Quin pacte? Jo escrivia sobre vosaltres. I el títol de l'obra, què? 5.000 dies. Què li passa? Que ningú no l'entén. Són els dies que has viscut quan tens 14, 15 anys. Que original. I ens amenaces a tots, dient que ens faràs ballar. No us agrada ballar? Esclar, quan a nosaltres ens doni la gana. No aquí, amb aquesta gent. No davant de tothom que ens mira. D'acord. No, d'acord no. Mira.
Què? No, no passa res? Exacte. Ara mateix, tu ja no estàs escrivint. Ja no passa res. Silenci. Ho veus? Sí. Després de demanar-t'ho tant, després de tantes escenes, ara arriba la nostra venjança. Un moment. Ho sento, Marc. No. Què fareu? Escriurem, per exemple, que comenci a sonar una música. Ai. Escriurem que volem que vagis, tu, tots. Ai. Ai. I escriurem que es faci fort, poc a poc, fins que s'acabi l'obra. Un moment. Què? D'acord. Vosaltres guanyeu, però aquí balla tothom. I know that it's wrong.